o sigui, en el cas del tema del suïcidi és un tema tabú, un tema que no se'n parla, però és un tema que sembla que només hi ha víctimes, no? Que no hi ha gent que vulgui que la gent se suïcidi. En canvi aquí sí que és més difícil el fet de tractar amb coses que hi ha un responsable a darrere, no? Sí. Això potser és un tema que és més delicat en aquest sentit, no? Hi ha una víctima, però després hi ha un entorn social o hi ha algú que n'és responsable d'això, no? I en aquest cas també, clar, la persona responsable, nosaltres hem tractat l'abús sexual en la infància en l'àmbit familiar o de confiança de l'infant. Llavors, aquesta altra persona, l'abusador, diríem, és un familiar. Clar. I això ja sí que... Perquè també quan vam proposar el tema vam pensar-hi perquè estava sortint en premsa tot el tema dels abusos de l'Església, no? als infants. Llavors, això és la primera informació que hem trobat a la premsa, però sol ser... parla de, normalment, no? És en l'àmbit de l'Església i el que és abusat és un nen, però ens hem adonat que en el 85% dels casos és en l'àmbit familiar o de molta confiança de l'infant i la majoria, o sigui, el gran percentatge són nenes. Llavors, el que ens arriba és una petita realitat, és un percentatge petit. El 85% està en l'àmbit familiar o de confiança de l'infant. I clar... Clar, no parlar-ne reforça el tabú. No parlar-ne de la cosa reforça el silenci, no? I en el silenci és on els agressors se senten còmodes.